volta, miro tot sota el seu control. Mira la dreta i a l'esquerra, amunt i avall, i quan creu que tot és correcte, no dubta. Una expulsada d'ala, ja ho veieu. I tenim el falcó volant. A vegades es poden allunyar una miqueta. Però aneu veient que tard o d'hora acaben tornant. Cal fer senyals i en seguida els tenim amb nosaltres. Com més puja, més bonica és la tornada. Que ràpid és. ¿Cómo vuela? ¡Rápido! Pero no lo podemos controlar. Y depende mucho de cómo está el ocell. El nuestro, un ocell no más experimentado. Pero os he dicho que nos está mejorando. Que Déu-n'hi-do cómo nos trabaja, que no nos podemos queixar. Eso sí, ha de anar agafant confianza en sus vols. Y de momento tiene la tendencia siempre de allunyar-se una miqueta. A vegades es fa esperar, pero las esperas valen la pena. Papá, eso me está agradando. Cuando el aire. Aquí al davant, passa per davant de les cases molt camuflat. Són molt més visibles quan agafen el cel. Es converteixen en un punt negre allà al fons. El cas és que està pendent de nosaltres, per això el Rafa li gira el seu esquer i ens està arribant just per la dreta. Un pèl baix, però mireu com s'accelera amb no res. Ales llargues, corbes i punxegudes. Ales que li permeten vols ràpids i potents. I ara sí que ens entra com una fletxa en el cel. És que volo con las alas cerradas. Això és un exercici pel falcó, però també és un repte pel falconer. S'ha d'apropar, però no el poden tocar perquè li podrien fer mal. El falcó llaner és originari d'Europa, Àsia i Àfrica. Pel territori ens hi vola el falcó pelegrí, força semblant. El pelegrí és el més ràpid de tots. No té ja, Marta. Penseu que és en aquests moments d'atac que han estat salvats i condicions molt favorables. Un falcó experimentat pot arribar als 350-400 km per hora. ¿Has visto qué rápido, José? A vegades pot passar ben a prop, però sempre controlant la situació. Podríeu sentir com talla el vent de lo ràpid que va. No sé, és que tenia un tros de pollo a la cara, no era algú. El pastor? A mi m'agrada. El canvi de direcció tan gros que ha fet. Això només ho pot fer un falcó. Amb aquesta silueta tan aerodinàmica. I ens surten de qualsevol lloc inesperat. Sempre cal estar molt atents. Secreto.